És moment de tornar a l'hort, o que l'hort torni als estudis de TV Mataró. Didac Valera, ben tornat. Bones, com esteu? I avui ens portes una altra taula vermella amb alguns ingredients diferents, però comencem amb el que tenim ara, que encara estem en temporada de maduixa. Una setmana més s'aguanta. Sí, i al final la calor és la que mana. Quan hem tingut dies de fresca i la maduixa ha pogut tornar a brotar i tornar a florir, ara portem com 8 dies d'una collita molt bèstia, que sembla que hàgim començat, l'altre dia em sembla que en vam parlar, torna a ser temporada de maduixes, com si haguéssim recomençat, i realment estem collint molta maduixa. Sí, és veritat que si fa calor, perquè aquests núvols quan hi són ens fan tenir dies frescos, o estones del dia que sentim una frescor inusual pel mes de juny, que ja hem fet la revetlla. És que va ser una revetlla molt tranquil·la. Passada per aigua i amb temor a veure si ens plouria mentre havíem de tirar els petards, i això a la maduixa és un temps que li va fenomenal. I sí, tenim maduixa encara, i la calor és la que ens dirà quan s'acabi, perquè la maduixa, la calor no li agrada gens, però encara estem collint-ne molt, molt madura. Aquesta setmana anunciem 2,99 preu venda públic aquesta safata de 500 grams, a la parada de la plaça Cuba, a les cistelles nostres i a Destacat de l'Alcampo, i és com setmana de promoció, perquè just ara hi ha una collita molt bèstia, està madura i està per collir-la i menjar-la. Llavors aquesta és la setmana, com si això, com si no hi hagués final, estem a sac com la maduixa. I molt contents, perquè de gran qualitat, i que quan la mengem la gaudim molt. Però mana la calor, com us deia, no? I seguim cap al vermell. Aquí també, sí que li agrada la calor. Aquí sí que ens agrada la calor. El tomàquet, com més calor fa, més gustós és, més bé madura. També l'aranya roja corre, també hi ha plagues que la calor els hi encanta, i a nosaltres no ens agrada que hi siguin, però sí, la calor i el tomàquet sí que són de la mateixa temporada, i just doncs, tenim cor de bou, tenim un xerri estupendo, tenim un rosa de barbastre, que avui us hem portat, i també a la parada de la plaça de Cuba, a les cistelles nostres de la botiga online, i a la Sal del Varador, que és l'altre partner que té aquests tomàquets per fer gaudir la gent quan se'ls mengen a les seves amanides i en els seus plats. El gazpacho i el salmorejo, que també tenen, també està fet amb aquest tomàquet, i per nosaltres és un company de viatge, aquest restaurant Slow Food que tenim a Mataró, davant del mar, a la platja del Callao, que menja aquests tomàquets, i us ofereix perquè us els mengeu vosaltres, eh? Vull dir, la Sal menja perquè la gent s'asseu a taula de la Sal a menjar aquests tomàquets, i sembrats i menjats allà. I amb diferents varietats, perquè del tomàquet se'n poden fer moltes coses. Exacte, avui us hem portat aquestes tres, però al final uns amb una textura, uns amb una textura o un color, permeten unes coses. Si aquest tomàquet cor de bou el deixem madurar, serveix per fer un gazpacho o per sucar el pa, perfectament, però al final, temporada de tomàquet, collit i menjat és quan el gaudim, i aquesta és la nostra missió bàsica també, eh? I d'aquí, doncs, jo porto uns quants vídeos per ensenyar-te coses, perquè no tot em cap a sobre d'aquesta taula, però et vull ensenyar unes quantes coses a tu. Anem a veure, doncs, què tenim. I a tothom qui ens mira. Doncs tenim la primera de les vesprades. Tenim la primera de les vesprades, que és aquest divendres, que encara hi ha localitats a la venda, en la que aquelles coses que collim a l'hort, com les que us hem ensenyat aquí sobre la taula, les tindrem en format, doncs, un àpat a la fresca, amb un concert en directe, que en aquest cas serà un concert així, amb un estil de flamenco molt divertit, molt original i amb molt d'art, que primer sonarà i després, doncs, nosaltres podrem començar a gaudir de la fresca i dels productes aquests acabats de collir, que us els presentem en forma d'àpat sopar. Que, escolta'm, els de la tele també hi podeu pujar. Podeu comprar un tiquet i venir i sopar amb nosaltres. Escolta, esclar, que escolti la redacció, que la tele també pot pujar, per tant... La tele pot pujar. Queda dit. Correcte. És una de les primeres activitats que fareu aquest estiu, el primer divendres, el 28, ja anirem repassant les properes dates, perquè n'hi haurà més. Són 4 setmanes seguides, començant aquesta, i s'acaba, ara t'enganyaré, el dijous, perquè l'última és un dijous, però les 3 primeres són en divendres, i llavors ja que comencin les Santes, que és la Festa Major de Mataró, però aquestes 4 setmanes, a comptar des d'aquest divendres, doncs vesprades a l'hort. Sí, és una activitat amb la que volem que la gent pugi a l'hort, el conegui i ens el mengem, perquè ens el mengem allà, no? In situ, en format vespre. I l'altra imatge que l'hem tallat, que anaven a tirar ja una altra imatge que jo us volia ensenyar, que això va relacionat amb la calor, i és que aquí es veu una ombra, allà dalt hi ha algú que està movent un braç, és com si estigués senyalant. Bueno, no està senyalant. També es veu un astre, es veu el sol allà, incandescent, i aquest que està pintant, que es veu l'ombra, perquè estic pintant, ara
us ho confesso, jo estic pintant. Això, aquest d'aquí sóc jo, i el que estic fent és, no estic fent acrobàcies, que també, perquè aquí dalt anem dalt de la canal i hi ha seguretat perquè no caiem d'aquí dalt, com el podem relliscar una mica, però no anirem d'alta baix. Però el que estem fent és preservar una mica allò que hi ha dins de l'hivernacle, igual que a l'hivern ho preservàvem del fred o ho posàvem a xupluc de la pluja. Ara el que estem fent és intentar-ho preservar una mica de la calor. La calor que ara a l'estiu puja molt, i a dins de l'hivernacle és un forn, una història que ens inventem per aconseguir refrescar dins de l'hivernacle una miqueta és pintar el sostre. I pintant el sostre, que en aquest cas ho fem amb pintura blanca, que deixa passar encara una part important de la llum del sol, però n'hi ha una altra que la reflexa. I així, de seguida, 3-4 graus, aconseguim que ens baixi la temperatura dins de l'hivernacle. Aquí dins, aquest hivernacle que es veuen a les imatges que estic pintant, és un dels de la finca de Mataró, on hi ha maduixa, i just és un conreu que la calor ara que ens està arribant no li va gens bé. Per tant, pintem, perquè no necessita tanta llum. Això, com una tomaquera, no li caldria ni que la pintéssim, la coberta del plàstic. A la maduixa li ve molt bé. I aquests 3-4 graus els nota? Els hi va molt bé, els agraeix. La planta no s'esgota tant quan en aquell moment de la canícula d'estiu, a ple migdia, igual l'hivernacle se't posa 33, 32, 34 graus. Això és criminal, per dir-ho d'una manera així com gràfica, per la maduixa. És una varietat que no li agrada aquesta temperatura, li agrada els 24 de la primavera, però els 34 de l'estiu ja no. Llavors nosaltres intentem ajudar-la blanquejant una mica el sostre, que després aquesta pintura marxa, va plovent després tamborinades a l'agost i al setembre, el pas dels mesos de l'estiu amb el sol que va degradant aquesta pintura, i al final amb 2 o 3 tamborinades al setembre et queda el plàstic quasi net i ja et pots tornar a tenir un plàstic transparent que deixa entrar la llum del sol per tenir una tardor i un hivern a dins de l'hivernacle una temperatura confortable, no? Però a l'estiu o posem malles o descapotem o en aquest cas pintem. I això estic fent. El que estem veient, doncs no estem regant, estem pintant. Exacte. I això ajuda doncs que la maduixa tingui una vida més llarga. Que si fa una mica de núvol i a més hem pintat, a veure si aconseguim arribar a les tantes amb aquestes maduixes. Què més tenim? A veure què més hi ha aquí a les imatges, que jo soc curt de memòria, eh? No, sí, sí. Això és una qüestió molt important que dies enrere us vam ensenyar com controlàvem, diguéssim, plagues, insectes que no ens agrada tenir en els conreus o que se'ns els volen menjar, i amb la missió de fer producte ecològic intervenen aquest tipus d'insectes que estem veient aquí en aquesta primera, com ho dieu els que utilitzeu les càmeres? En primer plano, no? En aquest primer plano veiem uns insectes que s'estan movent, que en aquest cas són de la família, per entendre'ns, de la família de la marieta, i en la seva fase larvària, abans de ser escarabat, quan és així com un cocodrilet, és quan més menja, quan més necessitat de menjar té, i és quan nosaltres l'utilitzem en el nostre procés productiu. Quan tenim, veus aquesta imatge tan bèstia, que això és un gerani que està quasi rostit, i hi ha una plaga que és blanca, i això és la cotxinilla. Això, la veritat és que aquest estiu passat, el de l'any 2023, la tardor del 2023 i l'hivern del 2023-24, ha estat un temps com molt càlid que dins de l'hivernacle ha afavorit que s'instal·lés la plaga de la cotxinilla. Hi ha molta gent que ens ve a casa explicant-nos que en els arbres i a les enredaderes, a les diplodènies, per exemple, que és el que ara estem aquí posant-hi aquests insectes, se'ls ha instal·lat la cotxinilla i no marxa ni amb fums de sabatot, que diuen a casa meva. Doncs amb aquest insecte l'estratègia és intentar controlar, i jo crec que aquesta setmana, això es va tirar la setmana passada. Avui ja estem veient com les plantes han brotat i la cotxinilla ja no està apoderant-se de les plantes i dels brots nous, cosa que vol dir que aquest insecte ha fet feina. En 6 dies o 5 dies que fa que el vam tirar, ja hem notat una resposta, que la plaga ha anat enrere i l'insecte ha funcionat, tenia gana i ha menjat. I és una manera més de controlar les plagues sense utilitzar els químics. Per tant, quan compris una sàlvia, que és el que ara estic tractant, o un gerani, t'emportaràs un gerani sense producte químic i sense plaga. Per què? Perquè hem utilitzat un insecte viu que ha controlat la plaga. Al final és biotecnologia, no, és entomologia, que és com es diu la ciència que treballa amb aquests insectes, controlant plagues a partir de utilitzar el que el depredarà. Aquell bitxo que es menja aquesta plaga, doncs utilitzem-lo. I bé, aquí és una mostra de com
ens responsabilitzem de no utilitzar químics en cap dels processos que tenim a l'hort, ni en la verdura ni en el garden tampoc. I abans d'acabar ens portes una cosa, una d'elles sí. És el barret, perquè ja estem en plena temporada d'estiu, per tant és imprescindible. Ens el posem nosaltres i aquesta planta que tens tu aquí darrere, que en la imatge es veu una fulla molt gran, però mira, te la porto a tamany aquesta, real. Aquesta fulla que es veu aquí a la imatge no és tan gran, és petiteta. I és una planta que la setmana passada ja vam posar en el test, l'estem posant tota en test de 14, que és una mida no petita, perquè pugui desenvolupar-se i acaba siguent bonica de fulla i acaba fent poncella. L'hem plantada la setmana passada i l'objectiu és que faci flor la segona d'octubre, més o menys. Perquè no és una planta d'estiu. No. Aquesta és una planta que a més també ens va molt bé pintar el sostre per fer-li ombra, perquè no li agrada el sol directe ni la calor de l'estiu, i és el ciclamen. El conreu del ciclamen va començar la setmana passada ja a casa nostra i l'objectiu és que tingui flor, això, la segona o la tercera d'octubre. Us presentem el ciclamen 2024. I és que mentre presentem el que tenim, la fàbrica no para, no s'atura i ja estem pensant en el que tindrem a l'hivern. Sí, sí. Una planta que ens indica que l'hivern arriba i el fred també és el ciclamen. Serà el ciclamen. Abans de marxar, avui farem una cosa. D'aquí uns instants parlem del sector laboral, el debat d'aquest Mataró al dia, i de com ho tenim, que, com ho teniu en el vostre cas, que així també podrem a taula, que en el vostre sector és fàcil trobar feina i treballadors qualificats a la feina, més ben dit? No, de fet nosaltres també a casa, que fem producte ecològic i que el maneig és un maneig que és molt especialitzat, vol dir que el nostre personal també està format i és un personal fixe, vull dir, nosaltres no treballem amb eventuals, però sí que és veritat que costa trobar personal avui que vingui a demanar feina, perquè una mica sembla que està passant això, la fuga de matèria gris, la fuga de talent, l'estem vivint en el nostre país i també nosaltres a l'agricultura ho estem vivint, sí, no ens costa trobar personal qualificat. Escolta, portarem a taula a veure què en diuen d'aquí uns instants. I aquí, a taula, però en aquesta, d'aquí 15 dies, amb més productes a l'hort. Ens tornem a veure. Fins la propera. Fins aviat. Gràcies.